Tànger, d'Albert Marquer. La vida batega dins, els murs limitant el cel. Enllà dels esguards d'anhel, el viure no té confins. Les portes no s'obren mai, es filtren éssers obscurs pel gruix cavernós dels murs, tots blancs de sospirs d'esglai. Les flors que el de fora hi ha provenen d'uns altres mons, arrelen en cors pregons, penyora de llur plorar, ressò de secrets al pas d'alguna encoberta fas. Del desert, el cant quart. Què és el que em porta aquí altra vegada? Reviure el temps somort on res no passa? Tan sols deixar la ment que vagi sola i s'aturi on un jorn va arrecerar-se i trobar-la altre cop entre les runes? Veig l'aigua dels rierols que passa cap als horts i corre i s'esllavissa i humiteja les arrels dels tarongers i s'estanca entre l'alfals i els llessamins i davalla corrents els esglaons que van cap a l'estany i els peixos daurats es freguen els dits i ens piquen i ens mosseguen els peus i això ens fa riure i esclafir. Tot el que era jardí és un desert, el que era fèrtil és eixut i l'abundor és ara tot mancança. L'estany i els sols es neguen amb la set, els albercocs i les prunes pengen cremades pel sol, de les branques que es corben pels pes dels anys i per l'abandonament que fa cruixir els arbres i les mates. I tanmateix, el cristall fresc de la tarda ennobleix els contorns i dona a l'indret un posat d'oblit i de recança que no ens entristeix, ens fa sentir que som uns altres i que res no pot destorbar ni el recolliment, ni l'abstracció, ni la descurança de la ment. El náufrago renuncia al auxilio porque le han olvidado. No te detenga culpa ni una piedad. Bañada en agua de rosas y con los crímenes frescos en mis manos. Ya no hay dioses, ni vírgenes, ni patos mitológicos. Se desatan los nudos. Todo es ahora plano. Tiene blandos los ojos y manchas en la piel. Hay muertos diminutos. Que cayera la página sobre un sexo. Como bestia, sobre una de las maneras más precisas de estar viva. Me has acorralado. Parlen las donas. La seva poesia tendra i forta. Que yo he nacido para enviar los versos, gritos míos, a los soñadores, a los peregrinos, versos míos, que habéis vuelto porque yo me moría, porque os orientaron los fluidos, los envenenados fluidos. També de Usdefruit, del 95, Les plantes. Aquest és un poema també d'encàrrec, me'l va demanar un fotògraf, Antoni Vidal, per una exposició que feia de plantes, de fotografies de plantes. I em va demanar doncs, un petit text per poder il·lustrar el catàleg i vaig fer aquest poema sobre les plantes. Moviment d'amor al creixement de les plantes, la lenta confiança de la llavor, l'obscur destí de l'arrel, la fugaç meravella de la flor, el fulgit esclat del fruit. Mira't aquest tany, per exemple. Aprèn-te el seu paper de suport, la seva disponibilitat conductora. Té, aquesta fulla respira i anuncia la flor que t'ofereix tendresa i passió, el pol·len pel trafegueig, ai, joventut, de la fertilitat. Espera fer-te fruit amb el fruit, tornar-te tot tu tot fruit. Accepta fer-te dolç, esberlar-te, caure i passar per l'humiliació de podrir-te, de perdre't, tot perquè la llavor que congries sigui llavor d'altres tanys, d'altres flors, d'altres fruits. Sí, fes-te tot tu, tot tany, tot fulla, tot tu flor, tot tu, tot fruit, tot moviment d'amor,
per tal d'entendre, i canta. Després dels ulls del retrovisor, m'agradaria llegir un parell de poemes del darrer llibre de Joana, que és el llibre escrit i aparegut en el moment de la mort de la Joana. No hi ha miracles és un dels primers poemes, concretament el segon del llibre. No hi ha miracles. Plovia amb deixadesa. A les 9 de la nit, 19 d'octubre, la Joana arribava espantada al quiròfan, voltada per nosaltres que ens quedàvem en la saleta mal il·luminada de vora els ascensors. Diu que ella, en un intent desesperat de salvar-se, va dir "t'estimo" al metge. Esperàvem la fada que ens tornés, la Joana tranquil·la, la de sempre, els ulls espurnejant de confiança. A les 11, mirant per la finestra, les gotes de la pluja relliscaven pel vidre com si ho fessin per la nit. La nit era la fulla d'una dalla. Potser una descripció que vagi de la negra cabellera a les cames creuades de la noia asseguda vora el taulell del bar sobre l'alt tamboret, o una disquisició sobre el caràcter difús i assumit sense culpa del desig com a joc. Aquí el seu perfum. Res que vingui marcat pel meu temps, sinó pel d'ella. Objectivar l'objecte i crear-se un espai immens per a la relació. Este primer libro que publiqué está escrito prácticamente en la cárcel entre 62 y 63 y fue editado en 67. Voy a leer unos fragmentos de Ars Amandi, que luego también fue editado como libro de poesía erótica independiente casi 30 años después. Voy a leer un par de fragmentos. Nocturnas aves ciegas, muere algún jarrón con rosas de crespón, subes por el grito y desciendo al cementerio de tus ojos cerrados, marfiles diluidos, nenúfares, borrachos de río antiguo, subes por el grito y desciendo muerto en una burbuja de vino destilado, abiertas torres y una ánfora romana, oleajes de aceite contra el acantilado, prohibido mundo, prohibida noche, subes por el grito y desciendo al cementerio de tus ojos cerrados, los abres, cuelgas la risa del aire y quedas como un vato perdido, mitad souvenir ectacrom, mitad pecado. Tápate, tápate las metáforas. Hace un pequeño frío de pequeño invierno, con un pequeño radiador, pequeño tiempo para sentirnos juntos, menos solos que solos habitualmente, menos sabios para decir amor mío sin remordimientos, para creer haber sido elegidos hace tiempo en un mercado persa anunciado por profetas. Sí, cubro también mis imágenes impacientes.